Respiro profundament i em connecto amb mi mateixa. Jo sóc suficient. Decideixo mirar-me amb amor i tendresa. Decideixo tractar-me amb respecte i amabilitat. M'accepto tal com sóc, amb les meves llums i les meves ombres. Aprenc a estimar-me sense condicions. Jo sóc completa tal com sóc. Sóc hàbil i capaç. Jo sóc única i valuosa. Aprenc a respectar-me i valorar-me. El meu valor no depèn de res extern. Sóc digna d'amor tal com sóc. Reconec els meus talents i les meves qualitats. M'enfoco en els meus aspectes positius. Jo sóc important. La meva felicitat és important. Sóc la meva prioritat i això és amor. Escolto i respecto les meves necessitats. Cuido la meva energia. Decideixo viure des de la coherència. Penso, sento i actuo en harmonia. Honro la meva veritat interna. Cada vegada em respecto més profundament i poso límits que em cuiden. La meva veu és vàlida. M'expresso cada cop més autènticament i des del cor. Trio envoltar-me de persones que em nodreixen i m'eleven. La meva intuïció és la meva guia més poderosa. Tot el que busco fora ja viu dins meu. Tot el que necessito està en el meu interior. Em sostinc a mi mateixa, amb força i delicadesa alhora. Estic en creixement i evolució constants. Agraeixo cada experiència que em fa créixer. Trio perdonar-me pels meus errors del passat. Em perdono per no haver sabut fer-ho d'una altra manera. Reconec que vaig fer el millor que vaig poder en cada moment. Em perdono, m'abraço i segueixo endavant. Estic en pau amb mi mateixa i amb la meva història. En aquest moment abraço el meu present i el poder que habita en mi. M'allibero de la culpa amb amor i comprensió. Em desprenc de càrregues que no em corresponen. Em desprenc de creences que ja no em serveixen i em limiten. Deixo anar el perfeccionisme
i l'autoexigència. Aprenc a estimar-me per el que sóc, no pel que faig o aconsegueixo. Abraço amb tendresa la meva nena interior. Honro la dona que sóc i cuido la nena que vaig ser. Em reconec i m'acullo amb afecte. M'honro a cada pas que faig. Cada cop em miro amb més estima i gratitud. Aprenc a reconèixer i celebrar tot allò que estic creant. Aprenc a estimar-me de manera cada vegada més completa i profunda. Estic guiada, sostinguda i protegida. Confio en el camí que la vida desplega davant meu. Cada dia confio més en mi. Cada cop tinc més claredat sobre el que vull i prenc decisions amb més facilitat. Em sento cada vegada més segura de mi mateixa. Cada dia sóc més forta, més sàvia, més lliure. Cada cop em permeto brillar més, deixant anar les meves pors. Honro el meu cos i li agraeixo tot el que fa per mi. Em miro amb ulls d'amor, no de judici. Em sento en pau dins la meva pròpia pell. Abraço el meu cos com el temple sagrat que és. Habito la meva pell amb amor, goig i gratitud. Vibro amb el meu poder femení i l'honro. La meva autocura és un acte d'amor. El meu benestar és una prioritat innegociable. El meu plaer, la meva pau i la meva presència són sagrades. Decideixo aprendre a estimar-me en cada cicle, en cada canvi, en cada etapa. La meva bellesa és única, autèntica i neix de la meva essència. La meva bellesa interior es reflecteix en cada part del meu cos. Aprenc a veure'm com un canal de saviesa, abundància i bellesa. Cada vegada em miro amb ulls més amorosos. Cada cop em sento més radiant i magnètica. Cada vegada estic més connectada amb la font d'amor que viu dins meu. Deixo d'atrair-me o anul·lar-me per encaixar. M'allibero d'encaixar en qualsevol moll extern. Valoro cada cop més ser qui sóc. Cada dia que passa em sóc més fidel a mi mateixa. M'encanta sentir-me cada cop més lliure de ser jo mateixa. Mereixo el millor
i m'obro a rebre-ho amb alegria. Aprenc a donar-me a mi mateixa l'amor que abans buscava fora. Em permeto gaudir, fruir i viure en abundància. Sóc un imant per allò que està alineat amb la meva essència. La meva vida reflecteix l'amor que sento per mi mateixa. Sóc digna d'estima i respecte. Estic preparada per expandir-me més enllà del que imaginava. Sóc cada vegada una dona més sàvia, amorosa i lliure. Cada dia el meu amor per mi creix més i més. M'abraço amb amor i respecte, sense condicions. Gràcies per permetre'm ser cada vegada més qui realment sóc. I així és.